Bé, aquesta setmana hem tingut una assemblea en la qual vam fer un repàs una mica al tema de les mobilitzacions, el tema de les intervencions polítiques i la hipocresia que notem últimament que ja han començat a denunciar. Bàsicament això hi vam insistir la setmana passada i aquesta setmana ja ho han començat a fer, és a dir, tots aquells ajuntaments, que n'hi ha molt pocs, però que hi són, com l'Ajuntament de Torredembarra, que no estiguin al costat de la reivindicació de la gent i que no apliquin les solucions que tots vam estar d'acord en aplicar, com que era la desviació dels camions per l'autopista AP7, ho direm en els mitjans de comunicació, ràdio, premsa i televisió si fa falta, perquè ja en tenim prou de dir una cosa en privat i després en públic dir-ne una altra de diferent. Està molt clar que la pressió aquí a la Rotonda la continuarem fent, no sol la continuarem fent tots els divendres del mes d'agost, sinó que la plataforma, junt amb l'organització Brisa del Mar, ha decidit que la setmana que ve, i inclús aquesta setmana, el diumenge, també es manifestaran, i la setmana que ve, dijous, divendres, dissabte i diumenge, es manifestarà també amb talls aquí a la Rotonda, per augmentar la pressió i per també aquesta denúncia dels polítics i ajuntaments que no col·laborin, també que se sentin pressionats en el sentit de posar-se a treballar i posar-se de debò a buscar una solució que és molt senzilla i que ja hi ha molts alcaldes que estan per la labor. Els que no hi siguin, els que no estiguin per la labor, que sentin la pressió de la gent i la pressió aquí a la Rotonda que continuarem tenint cada dia. A partir d'aquí, com que les solucions aquestes que es diuen des de subdelegació i des d'alguns ajuntaments i declaracions polítiques no ens convencen i no ens interessen, perquè una és la suposada gratuïtat de l'AP7 el 2020, que enlloc està certificat, enlloc està garantit, i que portarà un temps de negociació que pot anar d'un any a 2 anys i tampoc tenim la garantia de que això passi, no ens interessa i menys ens interessa, encara que seria molt ben rebuda, tot el tema d'infraestructures, d'inversions, que evidentment que Tarragona és molt deficitària amb aquest tipus d'inversions, les rebríem amb els braços oberts, però en plaços de 8 a 10 anys entenem que no és cap solució en el conflicte que hi ha ara actualment aquí a la Rotonda i del qual demanem una solució ràpida i de baix cost que es pot implementar. Sol fa falta la voluntat. No hi ha la voluntat. Hi ha tergiversació i falsedat. I des de la plataforma ho repetirem les vegades que faci falta. Els alcaldes al costat de la gent que estem fent una reivindicació justa i popular. Si no estan al costat de la gent, notaran la pressió en el seu clatell.